Res és el que sembla. Oh, una clau, una clau. Aquesta clau pot obrir alguna cosa? Totes les claus obren alguna cosa. Ja, però què obrirà? Anem a veure. Mira, mira, què ha trobat belluga? Per què serà? El camí que busqueu és per allà. Ah, mira! Quin personatge! Porta cadenes! Per què serà? I aquest pou? Què hi ha al fons? S'ofereix recompensa a qui resolgui el misteri del cofre. Què, ja anem? Sí! Uala! Vaya cotxe més guai! Quina màquina! I aquest invent d'aquí quin és? Seguiu-me. Vale, guau! Vale, guau! Passeu! Sona el grup del ventall. Calleu. Els peixos que parlen. Què dius? Sí, sí, és una història. En un país, a l'altre costat del mar, hi ha una princesa molt trista. Portava ja molts dies a travessia. Va passar per ciutats, per ports desconeguts. El seu cor va bategar cada cop amb més força quan de sobte un vent calent el va envoltar. El cor se li va encongir de cop i el pingüí es va fusionar perfectament amb la seva barqueta de fusta. I veuen una mena de figures en forma de jeroglífic que sembla explicar una història. Mira, ja hem arribat a Palau. Sí, vigila, no ens ho treguis. Va, anem cap a dins. Vinga, tots junts, sense por. No et descuides el trípode. Ja l'agafo jo, va, som-hi. Oh, quin claustre més gran. Mirem per llargavistes a veure què s'hi veu. Qui l'ha perdut? Ah, qui sou vos? I com heu sortit d'una llàntia tan petita? Pobra princesa. Quin greu. Li ha tirat un encanteri. Xxt, calleu, que ve el cavaller, es belluga. Pobreta, pobreta. I una petita llàgrima cau en el cofre de la princesa. I la màgia de l'amor funciona. Ahí va! Mireu! Mireu això! Mireu! Després de molts dies de camí, finalment van trobar l'artilugi. Personatge desconegut. I allà mateix en unes roques hi havia uns dibuixos misteriosos. La figura d'un personatge que semblava d'un altre temps.
mai la podrà tenir. Perquè el tresor està amb nosaltres. Thank you.